Molt bona tarda a tothom. En primer lloc, saludar els membres de la mesa, a la Montse Parra, la regidora de l'Ajuntament de Lleida, la regidora d'Educació, Participació... Tens Educació, molts... cultura, esports, participació, etcètera, no, que és molt bé. Etcètera, etcètera. I professora associada a la Universitat de Lleida, el senyor Lluís Font, que és el president del Consell Escolar de Catalunya, que és el que ens farà la ponència d'avui d'innovació del curs. Saludar el degà de la Facultat de Ciències d'Educació, el senyor Carles, el doctor Alginet, i a tots i totes vosaltres, directors, directores, etc. Fem l'acte institucional d'inici de curs. Avui a la universitat, sabeu que anem canviant d'ubicació espaial, a vegades anem a la Seu Vella, a vegades anem a fora a Lleida, a vegades anem a Lleida, i avui hem triat la universitat. No és perquè sí, no és pròpiament del Departament d'Ensenyament, però sí que com si fóssim germans i, per tant, ens sentim, si ens ho permeteu, un punt a casa nostra. Passo la paraula a Montse. Moltes gràcies. Bé, jo, les meves paraules seran molt breus, per donar, bueno, una mica com a anfitriona, no? Perquè com us ha dit el Miquel Àngel, jo sóc professora en aquesta casa, i tenint en compte que ningú de la universitat avui ens ha pogut acompanyar perquè també hem fet la inauguració de curs i això comporta també tota una sèrie de protocol, doncs donar-vos la benvinguda a la universitat i insistir en el que deia el Miquel Àngel. Evidentment, sou a casa vostra, a la Universitat de Lleida, sempre s'ha volgut caracteritzar per tenir les portes obertes, per ser porosa, perquè la gent hi entra i en el fons doncs, és d'aquí d'on surten els formadors, no? Així és que benvinguts a casa vostra i molt breument desitjar-vos a totes i a tots un molt bon curs. L'inici de curs està sempre carregat d'il·lusions, d'esperances, de projectes, i jo crec que entre tots plegats hem de ser capaços de mantenir aquesta il·lusió al llarg de tot el curs, tot i que sóc conscient que moltes vegades doncs, les coses es compliquen. Però també us vull agrair que sigueu avui aquí, perquè aquest és un col·lectiu, el nostre és un col·lectiu que sempre pensa en el futur, i justament avui podrem parlar d'aquest futur i rebrem una conferència sobre quin és aquest futur de l'ensenyament a Catalunya, que és quelcom que a tots plegats ens interessa i ens inquieta. Així és que gràcies per ser-hi i, evidentment, doncs, gràcies també al conferenciant per acceptar inaugurar-nos el curs a la nostra ciutat. Gràcies, Montse. Unes breus paraules meves, que són les més irrellevants de les que puguem dir avui, perquè venim a escoltar el senyor Font. Com a acte d'inici de curs, unes reflexions que ens donem a nosaltres mateixos. Acabem de passar un curs escolar, el 2015-2016, doncs que us hem fet una presentació amb dades molt, molt resumida, no es tracta de fer la presentació d'inici de curs, perquè ja vam fer el seu dia amb roda de premsa, però sí donar algunes dades indicatives d'on som, no? Més que res per situar-nos d'on venim el curs passat i també per situar-nos, si més no, a uns mateixos nivells aquest curs 2016-2017. Som un servei públic d'educació. Sabeu, tenim doble línia de sistema educatiu, públic i concertat, per tant, nosaltres considerem tot l'alumnat escolaritzat en l'escola pública i concertada. És cert que per volum hi ha més nombre d'escola pública, però al país tenim aquest sistema escolar de Catalunya de la doble línia d'escola pública i concertada. Enguany, sabeu que hem tingut unes restriccions pressupostàries, que el departament havia fet una previsió d'incidència en diversos àmbits, no hem pogut disposar de tots els recursos que desitjàvem, però sí que hem pogut focalitzar sobre el que creiem que és més rellevant, més necessari, que és incidir sobre els que més ho necessiten. I per això els recursos que hem pogut posar és vetllar per aquells centres, doncs, per l'escola inclusiva o pels centres que tenen màxima complexitat. Per això hi hem posat més professionals, etcètera, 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 més recursos, nous programes, en aquesta doble línia.
d'escola inclusiva i centres de màxima complexitat. Evidentment, tampoc no deixem de banda el que són els postobligatoris, sobretot el que té més marge, que segurament és l'AFP, no? Intentant estar a l'aguait de poder apropar-nos, poder tenir els cicles formatius nous, amb oferta nova, ampliada amb la que hi hagi el territori o, sobretot, també amb oferta exclusiva que tinguem al país per atraure joves i no tan joves a les nostres terres. I per això hem tingut cicles formatius, en tenim un parell que són d'oferta exclusiva en centres educatius públics, com és una Mollerussa de Salut Animal i una altra a muntanya, als Pallars Sobirà i a l'Alt Urgell, com és el de piragüisme amb aigües braves. Docents, com us deia, hem anat creixent, també és cert, ens creix la població escolar, no així l'entrada de P3, però sí la població escolar com a sistema, creixem amb docents, però sobretot prioritzant cap a aquests centres, com deia, d'alta complexitat. També hem incrementat, en la línia del desplegament de la Llei d'Educació de Catalunya, els perfils de llocs estructurals, les direccions de centres, sabeu que tenim aquest marge. Enguany hem ampliat de 4 a 9 perfils doncs en què heu pogut triar, d'acord amb el projecte de centre i amb el vostre projecte de direcció, aquells perfils que s'adien més per poder desenvolupar de manera més eficient el vostre projecte, com us deia, de direcció. Per tant, tenim un 8% de la plantilla que estan definits d'aquesta manera. Si bé sempre diem que la prioritat dels recursos del departament van en plantilles, no desatenem, podríem dir no atenem amb prou incidència, és cert, però no desatenem el que són les obres, la infraestructura, el totxo, per entendre'ns, i doncs no fem tot el que hauríem de fer, no traiem de la llista els centres que tenim per fer, que ens vam trobar per fer i que encara tenim per fer alguns, però sí que a nivell de volum és bo saber que a les Terres de Lleida prop de 5 milions d'euros es van invertir l'any passat en obra nova o en reformes o en ampliacions o en millores. Tenim centres nous, com l'Escola de Sidamunt, tenim centres projectats amb aprovació amb decrets de govern, com és l'Institut de Torreferrera o l'Escola d'Almenar, en tenim per aprovar, com és el recent anunci que va fer el PAE en CAP i la pròpia consellera de la futura escola Pinyana Guió Balàfia, i altres que tenim pendents del territori. A ningú se li escapa, però, que tenim una punta secundària que haurem d'atendre per abordar aquesta punta, perquè després la punta de secundària ens baixa i haurem d'implementar les mesures, doncs, de vegades potser també imaginatives, per poder atendre i escolaritzar aquest alumnat. Amb ensenyaments postobligatoris, com deia, tenim aquests nous cicles formatius, tenim doncs el centre de referència del batxillerat internacional, que ja està acabant la primera promoció, creixem amb formació professional dual, creixem amb recursos per a l'escola inclusiva, tenim un dels 8 programes a Catalunya que s'implementen amb itineraris formatius específics, els batejats com a IFE, una sigla més a retenir, els IFE, que la vam posar a Mollerussa perquè dels perfils que havíem dissenyat al departament es queia posar-la en aquest centre singular que tenim aquí a les Terres de Lleida, l'Institut de Mollerussa, que tenim el volum dels ensenyaments postobligatoris. 4 centres amb la modalitat batch-back, batxillerat en francès, treballem per ampliar aquesta oferta. I l'objectiu darrer que teniu en aquesta diapositiva és la millora de l'equitat. Nosaltres, com us deia, som un servei públic i un dels objectius i un, en part, ara això s'enfadarà perquè ho diré, però és així i ara veureu d'on és aquell document que tots treballem, no? L'ofensiva per a l'èxit escolar que fa 5 anys i per l'equitat en l'atenció de l'alumnat que es va dissenyar des del departament, és aquells 9 punts en què, per exemple, posàvem molt èmfasi en l'empoderament de les direccions de centres, entre altres aspectes, doncs
el responsable o un dels responsables o el que va anar al capdavant de l'equip de responsables és aquest senyor, el senyor Lluís Font, perquè fa 5 anys era el secretari de Polítiques Educatives del Departament d'Ensenyament. Ell va, ens va fonamentar les bases per aixecar una mica la vista en el departament, de dir cap on hem d'anar, veníem d'una època, d'un moment, i ara en teníem una altra, sabíem que en teníem una altra, amb unes restriccions pressupostàries, i ell ens va fer veure que havíem de tenir una visió, diguéssim, potser una mica diferent, que davant d'una situació de tensió pressupostària pot ser no només la manca de diners i el discurs que havíem de tenir, perquè teníem moltes oportunitats si analitzàvem bé, si definíem bé els problemes i els objectius a poder assolir. I bé, també és un motiu perquè és aquí avui, no és el motiu, ara us explicaré el motiu. De fet, alguna cosa van fer bé des del departament i alguna cosa hem sabut traslladar aquí en el territori, quan, ja sé que és un indicador i si fossin dolents potser no els diríem públicament. També, si em coneixeu, tinc la virtut o no de ser sincer. Doncs, dels objectius que ens van marcar de l'avaluació del sistema educatiu, en les proves externes, en les proves de 6è i en les proves de quart d'ESO, a les Terres de Lleida, els resultats d'enguany, ja sabem que van a fornades, però les línies que ens van marcar des del departament a objectius, als indicadors d'èxit escolar, doncs en aquelles 4 i 5 competències bàsiques, doncs ens n'hem sortit prou bé. En algunes som els primers de Catalunya i les que no som primers som segons o tercers. Això, bé, doncs és bo que ho compartim, que ho sapiguem, que ho sapigueu, ara també com a president del Consell Escolar, i això només vol dir que podem definir bé els objectius, però els objectius, paper ho aguanta tot, el que és rellevant és que cristal·litzen amb millora real del sistema a partir d'unes fites marcades i compartides pel Consell Superior d'Avaluació de Catalunya, i que les Terres de Lleida sapigueu que és mèrit part dels que són representants, aquí hi ha molts directors i directores de primària i secundària, pública i concertada, doncs en part és pels directors, per la inspecció, però sobretot pels docents en general, perquè com deia una exconsellera que coneixem, la millora comença dins de l'aula, la millora del sistema educatiu comença dins de l'aula, no en els despatxos de la conselleria o els serveis territorials, sinó la millora comença a peu de trinxera dins de l'aula. Per tant, en aquest sentit, sembla que alguna cosa es va fer bé, perquè a pesar que anem ajustats, i així ens ho diuen, doncs, com aquesta setmana mateix, la Fundació Bofill, necessitem més inversió, certament, però amb tot, tenim uns indicadors que doncs ens poden fer goig, perquè estan amb uns estàndards alts, si més no, els que ens marquem com a país. Suposo que el motiu de la presència del president del Consell Escolar de Catalunya a ningú se li escape. Jo sabia que el dia 3, abans d'ahir no l'altre, dilluns, el president faria un anunci al país en el Palau de la Generalitat, que ens anunciaria un encàrrec que ens combina a tota la comunitat educativa, és a dir, a tots i totes vosaltres, a la universitat, a qualsevol docent. I per tant, com que el dia 3 fer aquest anunci públic des del Palau de la Generalitat, doncs jo vaig jugar amb la informació privilegiada de saber-ho, i per això el vaig convidar el dijous següent a que ens ho vingués a explicar de primera mà. És d'una potència que es fareix i estimula a la vegada, evidentment, no? El que un dia se li va encarregar i per tant, com a president, ho va traslladar als membres del Consell Assessor de Catalunya i, per extensió, a tot el país. Ara ens en farà 5 cèntims amb això que algú va batejar reprenent el fil d'un poeta ara és demà. És bo també que compartim aquí, president, no som Lleida, sembla que estiguem allà a l'interior del país, però tot el que es cou arreu, doncs aquí en estem ben amatents.
Ara venim d'una xerrada en què doncs, la presidenta de la secció filològica debatíem sobre si ens calia com a país 14 diacrítics o 18. I estàvem debatent. També estàvem debatent si què interpretàvem per innovació educativa. Innovem, innovem, i allò és una febrada i ara tots hem d'innovar i no sabem ben bé per què ni com. Bé, suposo que nosaltres n'estem amatents, nosaltres entenem, com entenem el departament, que la innovació passa pel sistema, no per fer rànquings. És bo, però amb tot, que compartim que hi ha marge de millora, i en aquest sentit jo crec que tot el territori, totes les escoles, els 300 centres que tenim aquí a les Terres de Lleida, doncs aquest discurs amb més o menys intensitat, perquè cada realitat, cada centre té la seva realitat, però aquest discurs ens l'anem fent nostre, uns ens apuntem aquí, uns ens apuntem allà, però jo crec que el que és significatiu és que ens fem un punt d'autoavaluació pròpia, si tenim marge de millora, millora que sigui significativa, millorar per millorar no té gaire sentit, i en aquest sentit hi trobarem, hi som, hi serem, de la mà d'inspecció, de totes les direccions de centre i en general de la comunitat educativa, pares i mares, també sindicats, etc. Per tant, en aquest sentit, en línia al que estem desenvolupant com a país. També enguany, i en la línia dels recursos que hem posat a partir dels pressupostos, també focalitzem els esforços sobre l'escola inclusiva. Està a punt de sortir, en mesos sortirà el decret de l'escola inclusiva. En tenim el currículum. Certament, de vegades, i no em vull escapar, no hi vull entrar, però no vull fer veure que tots són virtuts. A vegades patim, fruit dels ajustaments econòmics, patim doncs, en algun àmbit, doncs, en la darrera baula, la baula més feble del suport que tenim a l'escola inclusiva, llegeixis vetlladors, s'arreglarà, però la reflexió jo crec que ha de ser més profunda, i és la que ens portarà i porta a la direcció general, perquè fem una reflexió de sistema. L'escola no és inclusiva, és el sistema que és inclusiu. Tenim molts i molts i molts i molts recursos per atendre i per tenir l'alumne en el centre d'interès, i hem de ser capaços de, en els recursos que tenim al sistema, que n'hi ha molts, també, i l'últim vull dir perquè és l'últim, tenim els vetlladors, però abans en tenim molts més, els hem de treure tot el profit, els hem de saber utilitzar, hem de saber analitzar bé la casuística, les problemàtiques, i en aquest procés de reflexió hi hem d'entrar tots per fer més atenció al que és senzillament més una necessitat. Bé, jo acabo aquesta reflexió general, abans de presentar, de fet, dues línies de les dues pàgines que podríem dir de currículum del president, de dir que, com deia, no som perquè sí aquí en aquest espai, amb la Universitat de Lleida, jo com a prioritat, fa 5 anys, una de les línies estratègiques que quan entres en un lloc dius què faràs aquí, no? Bé, no sé, se'm va acudir que millorar les relacions amb la Universitat de Lleida, i vaja, alguna cosa hem fet, potent, referent, més vistós o tan vistós, més de sistema, més de detall, però crec que, bé, doncs, per això hem volgut ser aquí enguany, per evidenciar la col·laboració que tenim amb la universitat, especialment amb la Facultat de Ciències d'Educació, però no només, perquè estem en col·laboració amb totes les facultats i amb un pla estratègic que alguns de vosaltres hi sou comptats, encara no hem començat a desenvolupar-ho, però hi serem amb els dos vicerrectors amb què col·laborem, i per tant, en aquest sentit, refermar l'aposta del departament i l'encàrrec que el seu dia vam rebre, uns vau rebre del rector magnífic actual, i jo vaig rebre de l'exconsellera Rigau. Per tant, les persones passen, els compromisos queden. President del Consell d'Escola de Catalunya, senyor Lluís
Font i Espinós és el president del Consell d'Escola de Catalunya, nascut a Barcelona l'any 58, llicenciat en Filosofia i Lletres per la UAP, l'Autònoma de Barcelona, i és doctorat en Ciències de l'Educació de la mateixa universitat. Com he dit, va ser el responsable de la Secretaria de Polítiques Educatives del Departament d'Ensenyament entre els anys 2011 i 2012. És professor titular a la Universitat Ramon Llull, a la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, on imparteix assignatures de caire filosòfic i antropològic. Des de l'any 94 fins a l'any 2000 va exercir la responsabilitat de director general de la Fundació Blanquerna. També està relacionat amb la docència no universitària. Així ha estat professor i director de l'Institut Politècnic de Formació Professional Sant Ignasi i director de secundària en el Col·legi Sant Ignasi. Per tant, un doble vessant de recerca, que és on som, on ell també n'és doctor, i en la docència, com molts, com a mai, vaja, pràcticament tots que som aquí, per tant, aquesta doble vessant, president, les seves paraules seran ben escoltades per la comunitat educativa de les Terres de Lleida, com vulgueu. Autoritats... Se sent? Sí. Perfecte. Autoritats i amics, Montserrat i Miquel Àngel, membres de la comunitat educativa, la veritat és que estrenar-me aquí a Lleida em fa especial il·lusió, perquè vaig ser a la ciutat en un altre context i per un altre esdeveniment i en tinc molt bon record del clima que es va crear. La meva expectativa és explicar algunes coses, moltes de les quals per mi són certes i sòlides, i altres les plantejo com a hipòtesi, i si tenim ocasió en acabar de poder compartir una estona de conversa, m'agradarà molt rebre el feedback i veure què pensem d'aquestes qüestions. I tinc l'expectativa que en aquest procés que endeguem de reflexió i de debat fareu arribar aportacions, aprofitareu el pretext per reflexionar sobre algun dels temes que posarem sobre la taula. I per tant, la praxi del dia a dia es veurà enriquida per aquest temps que invertirem a pensar en qüestions que no són el dia a dia purament, ni objecte de la negociació quotidiana, a vegades entre agents socials i la pròpia administració, sinó que elevarem la mirada, posarem els llums llargs i intentarem fer prospectiva i anticipació d'escenaris. Dit això, començo a explicar coses. La primera, no n'estic del tot segur, però ho formulo com a hipòtesi. Jo crec que els últims 100 anys a Catalunya hi ha hagut 3 moments concrets en què l'ecosistema educatiu ha estat en ebullició. El primer em sembla bastant evident, l'època primer de la Diputació i l'Ajuntament, després la Mancomunitat i la República, on calia crear infraestructures perquè el govern de la monarquia de llavors descuidava l'educació i, per tant, calia crear allò que no s'havia creat i alhora fer-ho amb un tarannà diferent, connectant amb els corrents de l'educació més renovadora, Montessori, etc., europeus. Jo crec que va ser una època en què van convergir esforços privats, des de la Mútua Blanquerna, els Martorell, els Galí, fins a l'Escola del Bosc, l'Escola del Mar, i tot el protagonisme que en Prat de la Riba, en Campalans, des de l'Escola del Treball, van saber impregnar a l'educació d'aquell moment. Hi ha un segon moment que és en ple franquisme. Als anys 60, una colla de mestres i professors d'escoles diferents, jo vaig tenir la sort de ser alumne d'una d'aquestes escoles, al Costa Llobera de Barcelona, amb en Pere Darder, la Pilar Benejam, tots aquests mestres en majúscula que deia Espriu, en contra o davant la indiferència del govern franquista, poc interessat en l'educació i menys si aquesta tenia un caràcter democràtic i renovador, van intentar connectar amb la primera etapa, en aquella primera fase, diguem-ne, fundacional d'aquesta renovació, aquesta innovació que s'ha anat produint al llarg dels temps. Per tant, hi ha un fil conductor que uneix aquests dos primers moments. En aquest cas, per això no hi ha una convergència entre esforços públics i privats, sinó que bàsicament es fa des de l'esfera privada, perquè és impossible demanar i reclamar a l'esfera pública que participi d'aquest projecte. És un moment intens i interessant, del qual en part vivim de la renda de la reflexió que es va produir. Rosa Sensat, la Marta Mata i un munt de coses. Crec que hi ha un tercer moment, que no és purament ara, sinó que ha anat precedit d'uns anys d'inquietud.
en què molts mestres i professors s'han plantejat si l'estil educatiu, si la metodologia era apropiada per uns nois i noies que són fills d'una època, no sols dels seus pares i les seves mares i dels mestres, sinó també d'un ambient, d'una tecnologia, d'internet, etc. El que passa és que la tradició docent, no sé si compartireu aquesta idea, és molt oral i per tant no deixa massa rastre escrit d'aquestes experiències exitoses on a vegades hem descobert camins que no anaven bé, altres, en canvi, molt fèrtils i molt interessants, i tot això que és un patrimoni col·lectiu ha quedat reclòs a vegades en l'àmbit d'una escola, d'una petita xarxa, d'un territori, sense fer-se en comú. Però això ha anat preparant el terreny, i em consta que des del departament, durant els anys precedents, doncs s'ha intentat impulsar l'existència de xarxes, em consta que per iniciativa particular de mestres inquiets disposats un divendres a la tarda o un dia com avui, més enllà del seu horari, de compartir pràctiques, o aquest nou moviment de l'escola nova. Jo crec que aquest és el tercer moment en què l'ecosistema educatiu format per agents molt diversos està en ebullició. Ho explico d'una manera una mica neutra, però el que vull dir és que hi ha inquietud. I aquesta inquietud pot donar peu a moltes coses. Hi ha el blat i la palla, fent una menció evangèlica. Hi ha coses molt substancials i interessants, i altres que potser no ho són tant. Però necessitem ordenar una mica aquest ecosistema, necessitem compartir el que estem fent i decidir quin és el paper que volem assignar als poders públics en aquesta tercera època. No és la primera, no és la segona, ni pretén semblar-se a la segona, ho dic perquè algú insinuat implícitament, s'assembla a la segona per inaparició, per desidi dels poders públics. No, els poders públics el que no poden fer és adquirir un protagonisme de la primera època quan era fundacional i calia crear estructures. Han d'acompanyar, han d'ajudar a través de la inspecció a filtrar l'experiència i a fer aquell sistema rogerià en què un es projecta i es veu en els ulls d'un altre per mesurar el que s'està fent, per millorar allò que convingui o no convingui, però sobretot pensem que cal donar un marc hermenèutic interpretatiu més ampli, de manera que la petita experiència que és local tingui una dimensió global i alhora la visió de conjunt s'enriqueixi d'aquestes praxis, a vegades anònimes, que són molt útils i que es poden transferir i acompanyar. Jo entenc que aquesta anàlisi, ni que sigui implícita, ha pesat en l'encàrrec que nosaltres hem rebut. La detecció, que estem en un tercer moment en què el món educatiu reclama, i no sols reclama, sinó fa, no espera a rebre consignes, sinó que fa un pas endavant i diu vull agafar les regnes del que em pertoca i començar a fer coses, que cal no interferir, però tampoc una mena de laissez-faire que no es correspon amb les necessitats del país. Hem d'estar a prop, hem d'acompanyar, hem d'ajudar a objectivar i hem de contrastar els uns amb els altres. El director de Serveis Territorials abans deia que la innovació és sistèmica. Això no vol dir que tothom hagi de fer experiències innovadores, sinó que el benefici que se'n deriva ha de ser per tothom. No cal que tothom innovi. La innovació no és l'objectiu, és l'instrument. Si tu t'adones que el que estàs fent no correspon a l'expectativa, a la missió que tens, si els resultats educatius d'èxit, en el sentit no tant de resultats quantitatius, sinó estem traient o no partit del talent de cadascun dels nostres alumnes, estem fent que les seves intel·ligències múltiples, les seves capacitats explotin al màxim, si diem sí, ho estem essencialment aconseguint, el model actual i vigent per nosaltres ja és vàlid. Si diem, tenim la sensació que desaprofitem el talent, que no acompanyem suficientment, que hi ha nois i noies que passen com desapercebuts i amb la sensació d'una certa indiferència, aquí està passant alguna cosa, potser s'imposa buscar models aliens o crear-ne un de propi, una praxi reflexiva que ajudi a donar resposta. En tot cas, és el conjunt del sistema que s'ha de beneficiar dels encerts i constatar els camins que no cal emprendre. I amb això estalviarem al país moltes aventures. Fet aquesta prèvia, la consellera encarrega al Consell Escolar fer un debat. Llavors, jo el primer que li pregunto a la consellera i després al secretari de Polítiques és fem un debat discret, els 50 membres del Consell Escolar, ens reunim, fem unes ponències, ho estudiem, fem algun acte públic, et lliurem un document i aquí ho deixem? No, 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 volem un debat ampli. El moment actual reclama que tots els agents de la comunitat educativa
facin les seves aportacions. Hem de propiciar un clima de reflexió, elevant una mica la mirada, que ens ajudi fins i tot a millorar la praxi quotidiana. Això suposa assumir riscos, perquè evidentment un debat obert té una volada que saps com comença però no com acaba, però té la gran virtut que implica a molts sectors. I per tant aporta dos beneficis. El procés en ell mateix, que dona vida a vegades a organismes que han esdevingut molt administratius, i els resultats que confiem que es basaran en una anàlisi, en una diagnosi encertada de la situació i en un apuntar o establir polítiques educatives que hi donin resposta. Vista l'ambició de qui encarrega, jo acudeixo als meus mestres. Crec que la vida universitària no té una assignatura que sigui. Lluís, decideix qui són els teus mestres, però això és implícit. Al llarg de la carrera has de saber trobar aquells autors que en els moments decisius t'aporten llum, t'ajuden a seguir-te engrescant, no deixen que et perdis per les branques. En el meu cas és Emmanuel Mounier, un filòsof francès, pare del personalisme, sobre el qual vaig fer la tesi. I aquest diu, el que no somia a construir catedrals no acaba ni les golfes de casa seva. No és literal, però vindria a ser aquesta la idea. I vaig pensar, doncs mira, això deu connectar amb l'encàrrec que ens estan fent. Hem de somiar, hem de pensar en catedrals, no perquè el concret no sigui important, sinó precisament per connectar aquesta ambició, aquesta visió d'anar a les coses grans, a les coses importants, de pensar en gran amb el dia a dia. Perquè no són dos elements deslligats. No contraposem d'una manera simplista el que són les grans idees del que és la praxi, del que coneix la realitat. A vegades la temptació del que està a la realitat és menystenir aquells que formalitzen teòricament, i a l'inrevés. Jo crec que això és simplificar. Cal articular les dues dimensions de manera que es retroalimentin. Per tant, rebem un encàrrec que és fer una reflexió en profunditat amb la idea que no s'allargui més d'un curs per evitar una certa agonia. Per tant, que aquest curs sigui el curs en què el sistema educatiu de Catalunya actua com l'intel·lectual orgànic gramscià, capaç d'aportar reflexió sobre un projecte que comparteix, no el que repeteix com un ressò consigna, sinó a l'inrevés, el que pensa en clau de com ajudar a que el conjunt, amb la seva crítica, reiterant idees que per ell ja estaven clares però no s'han tingut en compte, o aportant-ne de noves. El segon que decidim és, i això també ha sortit abans, hem de crear la conjunció entre la recerca universitària, que sovint ha viscut d'esquenes al món educatiu, la pròpia administració o les administracions, general i locals, per tant, dos, el món educatiu, els mestres i professors que estan en el dia a dia, sobretot aquells que són prou lúcids per reflexionar sobre la seva praxi, escriure-ho i poder-ho compartir, i per altra banda, el rerefons són experiències internacionals, no per fer-ne mimetisme, però sí per aprendre d'elles. La pròpia Finlàndia, que té fama de tenir grans resultats acadèmics, ara s'està plantejant un procés de reflexió. Perquè quan estàs en el camí de la qualitat mai en tens prou, sempre vols anar més enllà. I saps que això s'ha d'afrontar quan les coses van bé, no quan estàs en plena agonia, perquè llavors a correcuita mai encertaràs ni en els diagnòstics ni en les solucions. Per tant, articulem a partir d'aquesta conjunció de vectors intervinents cinc àmbits d'actuació. El primer és l'arquitectura del sistema educatiu. I ho encarreguem al catedràtic i professor de la Universitat de Barcelona, Joan Mateu, que també ha estat secretari de Polítiques Educatives i ara és el president del Consell Superior d'Avaluació, una reflexió sobre les actuals etapes educatives són les que voldríem tenir, les transicions que fem presenten dificultats, què passa amb aquells alumnes que realment els costa seguir i que a partir dels 15 anys hi ha un punt de fractura. Són pensables centres de noves oportunitats, no com una alternativa voluntarista i semicaritativa, sinó en el propi sistema? Què s'ha de fer amb l'FP? Quin és el plantejament? Aquesta integració de subsistemes? Com ajudar que els universitaris puguin completar formacions d'FP i a la inversa? Etcètera. Repensar l'arquitectura. I vosaltres direu,
Això no s'ha fet altres vegades. Potser el que distingeix aquest procés de reflexió és que en els ponents se'ls diu fes una ponència ambiciosa, pensa en gran, no tinguis en compte les limitacions d'ordre financer ni normatiu. Les normes s'han de complir, tots som conscients que en democràcia s'han de complir, però en el procés de reflexió intel·lectual a vegades és bo deixar en suspensió les normes existents, no pensar si a Madrid els agradarà o si al departament els agradarà i dir a veure què fora el convenient de fer. Després ja veurem si aquesta catedral és construïble o ens hem de quedar mitja, si la fem molt alta o més baixa. Però si com a catalans pragmàtics que som, d'entrada diem això no ens ho deixaran fer, això és car, això no li agradarà, per tant, em vaig com aclofant, llavors el que em queda és el terreny actual de joc i amb molt voluntarisme l'estiro com un xiclet perquè doni el màxim de ser. I això està bé, i gràcies a això hem tirat endavant. La pregunta seria, i si canviéssim el marc de joc, vols dir que no resoldríem algunes qüestions i per tant el voluntarisme ja no caldria aplicar-lo amb aquesta extenuació amb què ho fem? I pel tema financer el mateix. Alguns ens han criticat, és que vosaltres no toqueu de peus a terra, per què us plantegem un debat sense tenir en compte els diners? És que no compteu, clar que són importants els diners, qui diria el contrari? Però l'experiència de la recerca i l'experiència intel·lectual diu que la creativitat, si li poses uns límits, uns corsers, queda molt reduïda i que aquests processos oberts són interessants. Tampoc ningú ha promès que el resultat d'això hagi de ser immediat i aplicable. És un horitzó de sentit, és una via, és un camí consensuat per molta gent i, per tant, políticament té el seu pes. Si veureu les 150.000 persones que rebran personalitzat l'encàrrec de participar, siguin les que responguin, hi ha un cert consens, hi ha unes aportacions, això assenyala un abans i un després. Bé, doncs el ponent d'aquesta primera ponència pretén inspirar el debat. Ell dirà algunes coses, jo els he insistit, sobretot digues allò que no és objecte de diàleg quotidià. De les coses que cada dia parlem no ens preocupem que ja sortiran en el debat. Però hi ha qüestions que queden en un segon pla perquè ja ni gosem plantejar-les. Insisteix més en aquestes. No hi ha límits. Cadascú podrà dir el que vulgui, però el ponent farà una ponència inspiradora en què intentarà obrir terreny de joc en camps en què fins ara mai hi havíem entrat directament. També és veritat que, vaig explicant sobre la marxa coses de com funcionarà, nosaltres a la consellera la manera de respondre a l'encàrrec serà donar-li de cada àmbit una ponència de màxims, però al costat un text que sigui de consens. Perquè nosaltres el procés participatiu el que farem és dir d'aquesta ponència què n'opina la comunitat, quines aportacions hi ha. Farem una sessió presencial i després treballarem en comissió al Consell Escolar. I farem una segona versió i potser hi haurà parts senceres de la ponència que no recollirem perquè difícilment són assumibles o per sindicats o per col·lectius de mestres, de directors, d'inspectors o perquè sembla que això no ajuda a aclarir-nos. Per tant, inspirant-nos en la ponència, afegint-hi tot el que calgui afegir, farem un document i li lliurarem a la consellera el text de màxims, el document assumible per consens i si no hi ha consens, els vots particulars i les aportacions complementàries. Per tant, un document prou ampli. El segon fa referència al centre educatiu i l'encàrrec és pel catedràtic de la Pompeu Fabra i cap de la divisió de recerca de la UNESCO en temes educatiu i TIC, el professor Francesc Padró, que és qui va parlar en la presentació de dilluns, no de la seva ponència, sinó ens va explicar processos que s'han fet de reflexió similars o encara més ambiciosos en altres països. Ell en broma va dir, aquí a Catalunya esteu contents de dir que intentareu arribar a 150.000 persones, no us vull dir la xifra que va participar a l'Índia en un procés paral·lel perquè quedareu aclaparats, no? I ens explicar com a Escòcia s'ha fet això, sense grans ponències, simplement amb unes preguntes, flash, afegint-hi informacions molt parcials. Perquè l'objectiu sempre és propiciar el diàleg, per tant, no deixar indiferent la comunitat educativa perquè reaccioni i pugui fer les seves aportacions. De què parlarà el Francesc Padró? Doncs de lideratge pedagògic, parlarà d'avaluació, d'autonomia de centres, d'empoderament, de projecte educatiu, del paper que els centres educatius han de jugar en la cohesió del país, un munt de qüestions. La tercera és sobre professorat.
el professor Miquel Martínez, catedràtic de la UB i responsable d'un pla que està fent el departament amb les facultats d'educació per intentar pactar i acordar una formació inicial dels mestres, diguem-ne, posada al dia. Ell farà professorat i, per tant, el seu plantejament m'ha comentat des de jo que faré, des del noi o la noia de 17 anys que vol exercir o vol ser vocacionalment mestre o professor, fins que jubila aquests 45 anys, tota la història diacrònica, com ha de ser la formació inicial, com ha de ser l'accés a la funció docent pública o privada, quins estímuls hi ha, com s'estructura la carrera, quina és la formació continuada, etc. etc. Per tant, una reflexió que ho abasti tot i que toqui tots els elements que es puguin plantejar. La quarta ponència va a càrrec de la professora Neus Sant Martí, catedràtica emèrita de la Universitat Autònoma, experta en didàctica, i té per nom l'alumnat, que a vegades en els processos de reflexió sempre queda implícit com el subjecte principal, però no es verbalitza. I li vam dir, parteix dels dinamismes de creixement i d'evolució psicològics i neurològics. Ens va dir, que jo no soc psicòloga, per això t'ho hem encarregat a tu. Tu ets didacta, especialista en acompanyar centres que fan processos d'innovació. Volem que ens ajudis a entendre què passa en l'interior dels nois i noies, quin trànsit van fent en el seu creixement, en segon lloc, quina influència juguen els mitjans de comunicació i els entorns socials, i a partir d'aquí, això sí, sí que lliga molt amb la innovació, com creem un entorn d'ensenyament-aprenentatge que activi els ressorts dels alumnes a través de les preguntes significatives, etc., perquè ells desenvolupin aquest talent, creixin i, per tant, la innovació sigui el resultat, és a dir, aquest procés de creixement permanent per part dels alumnes. I finalment vam acabar posant una cinquena ponència, que la vaig assumir jo com a president, amb una doble intenció. D'una banda, assentar els pilars perquè certes qüestions com l'educació inclusiva no hagin de sortir sempre, sinó que els puguem presentar. I després, d'una manera més prosaica, per si alguna cosa quedava poc desenvolupada a les ponències, la podríem recollir aquí i tractar-la. Per exemple, jo després, si tinc temps, m'agradaria sotmetre a consideració algunes de les tesis i que me les critiqueu en públic o en privat sobre educació inclusiva, sobre equitat, sobre plurilingüisme, sobre diversitat cultural religiosa, sobre competències i després el gran paquet de la família. Vull dedicar part de la ponència a la família perquè ja m'han fet veure alguns que això no pot quedar repartit entre centre educatiu, entre arquitectura, la participació, el professorat, sinó que en algun lloc ha d'haver-hi un tractament perquè la família és essencial. Nosaltres ja ho teníem clar, però pensaven que repartit ja estava bé, però en tot cas jo ho entomaria i faria una mica el mateix. Bé, aquestes ponències, si tot va bé, a principis de novembre es faran públiques. De la següent manera, nosaltres ara estem treballant en una mena de macro-mail, els experts en diuen amb targets, amb públics, objectius, que són tots els sectors de la comunitat educativa, tot el personal, professorat, tècnics i personal d'administració i serveis de l'escola pública, que són uns 70.000, perquè rebin un mail personalitzat amb una explicació del que anem a fer i un hipervincle que vincula les 5 ponències. Amb la idea de, aquí tens unes ponències, ens agradaria que les llegissis, si totes no, potser algunes, que hi pensessis, que fessis aportacions teves o del grup i que et donessis d'alta a una intranet perquè serà el repositori on anirem posant aquestes aportacions articulades per temes. Després hi ha el mateix de la concertada, els 28.000 tutors que les empreses posen per acompanyar els alumnes d'FP en pràctiques, per tant, el sector empresarial però de nivell mitjà, les empreses que treballen pel sector educatiu, des d'editorials fins a creadors de contingut, fins a animació sociocultural, la inspecció, els consells escolars, territorials, municipals i, si aconseguim, de centre, les associacions professionals, l'Institut d'Estudis Catalans, els Consells de la Joventut, les associacions de mestres i professors, els moviments de renovació pedagògica, les entitats que impulsen projectes, la BUFIL, la UNESCO, els centenars de petites entitats que arreu del territori promocionen innovació, les entitats financeres que ajuden a finançar projectes, les empreses interessades en, ni que sigui per responsabilitat social corporativa en el tema educació, els investigadors principals de tots els grups de recerca acreditats en educació, psicologia, neurologia, etc., els degans de les facultats d'educació, els responsables d'educació dels consolats, és a dir, els agregats culturals, de les religions, dels cultes, i crec que em dec deixar algú. Això suma unes 150.000 persones.
que a partir de principis de novembre rebran aquesta invitació a participar. I durant el procés, que durarà fins a juny, rebran en dos o tres moments més informació complementària. Per exemple, comptem invitar, això que us deia abans, professors d'altres països o experts de l'administració per compartir experiències i que sigui un espai d'escoltar i de poder aportar idees. El debat pròpiament serà, per tant, de novembre a desembre fins a gener. Nosaltres tot el material l'anirem donant als ponents perquè el puguin pensar i meditar, i potser això dona peu a repensar fragments de la pròpia ponència. El mes de març hi haurà unes sessions presencials en què els que s'hagin acreditat i vulguin participar podran intercanviar amb els ponents punts de vista, i jo crec que això ens enriquirà. Encara no amb la intenció de consensuar un text, sinó un debat obert d'idees. Escolta, jo he fet una aportació i crec que aquí t'has descuidat un tema i que per mi és molt important, i allò ja ho havíem dit quan fèiem el Pacte Nacional, i això és recurrent, i fins ara no s'ha resolt, i jo crec que és important que ho tinguis en compte, i per això i l'altre. I que ell pugui dir, bueno, jo no ho he posat per tal qüestió, però a la vista del que dius, em sembla, etc. Per tant, escenificar un debat d'idees el més elevat possible, però si convé aterrem en coses concretes, i llavors, els mesos d'abril i maig, el Consell Escolar, que ja haurà anat constituint una comissió i treballant internament el tema, assumirà el debat i intentarà fer de cada ponència el text consensuat, recollint les aportacions i intentant buscar el màxim de convergència de punts de vista. Llavors, aquests documents hauran de ser aprovats, si tot va bé, pel ple del Consell Escolar el mes de juny i lliurats a la consellera. Què se'n farà d'això? En primer lloc, nosaltres hem respost l'encàrrec i el que hem fet és portar-lo amb radicalitat, anant a l'arrel, fins a les últimes conseqüències. Entenem que això en ell mateix no és menys preable i, per tant, que governi qui governi és un element a tenir en compte important que s'afegeix als debats previs. Nosaltres pensem que això pot integrar el bo i millor del debat pel Pacte Nacional, de la prèvia de la LEC, dels debats que la Bofill ha organitzat durant 10 anys, monogràfics a partir de ponents, és a dir, tot això no fa una mena de tabula rasa, sinó que ho incorpora, ho afegeix, igual que la reflexió que fan a Escola Nova 21, ja estem en tractes amb l'Eduard Ballori i amb tots els responsables, perquè tot això és un cabal de reflexions que ha d'enriquir aquest moment actual. Perquè nosaltres oferim un marc en què no ens limitem a administrar autonòmicament o a la baixa el que tenim, sinó que diem, escolta, ni que sigui com un exercici intel·lectual, no cal tenir opinions polítiques d'un sentit o de l'altre, com a exercici intel·lectual anem a eixamplar això, anem a veure què s'ha de fer, perquè en escenaris diversos això té el seu pes i pot contribuir al bé comú, no? I per tant, culminaríem aquest procés. Bé, en definitiva, nosaltres pensem que val la pena entomar el que això suposa. Jo a partir d'ara em dedicaré a anar pels territoris intentant motivar la gent, i he rebut alguna invitació per anar a alguna universitat a parlar amb els estudiants de magisteri i pedagogia, perquè ens sembla molt important que la gent més jove que està en contacte i que té una altra perspectiva sobre la realitat pugui enriquir la visió que anem construint. Abusant de la vostra paciència, us vull comentar alguna cosa de la meva ponència. I a veure què me'n dieu. La primera és el tema de l'educació inclusiva. Jo crec que és l'aposta fonamental, perquè l'educació inclusiva no és donar resposta a aquell que té problemes, sinó és personalitzar l'educació. És dir, l'èxit educatiu d'un sistema és que cada alumne desenvolupi al màxim les intel·ligències múltiples, les diverses capacitats, el talent que té, fins a l'extrem, partint de la seva realitat personal, emocional, sensorial, intel·lectual i social, per explotar-ho fins a les últimes conseqüències. I això per dos motius: perquè és condició de possibilitat de la llibertat, una llibertat que no se sustenta en la solidesa personal i en la consciència que has portat al límit el que tu podies fer, és una llibertat fràgil, que té poca entitat. I per altra banda, el nostre és un país que no té recursos naturals, només compta amb els 7 milions i mig de persones que formem la comunitat catalana. 7 milions i mig
una part dels quals són gent emprenedora d'altres països, que davant la dificultat es va arriscar, no es va quedar al seu país, va passar amb pasteres o com fos i ha arribat aquí. I a vegades aquí no ho ha tingut fàcil. I ha hagut d'assumir un tipus de feines que potser no eren molt qualificades. En parlarem el plurilingüisme, però parlen llengües que són molt rellevants. Les nostres empreses, l'altre dia li deia un empresari que em parlava dels negocis que feien a Algèria, a Marroc, vaig dir, això, de la cambra, i vaig dir, això és fantàstic, però sou conscients que tenim 250.000 nanos de famílies musulmanes que parlen amazic o àrab? I la vostra obsessió amb l'anglès, que em sembla fantàstic, però per què no normalitzem la presència d'aquestes llengües? No per ells només, pels nostres fills també, perquè són un gran actiu cultural, econòmic, etc. No? L'escola inclusiva o l'educació inclusiva què és? Reconèixer que la singularitat dels alumnes és un gran actiu. Tenim la sort que la gent, cadascú, és com és. Perquè la igualtat no és sinònim d'homogeneïtat. El Manuel Cruz, aquest filòsof, té un joc de paraules que jo trobo fantàstic. Diu, l'antònim d'igualtat és desigualtat i l'antònim d'homogeneïtat és diversitat. Per tant, és compatible la igualtat i la diversitat. És a dir, som diversos, som singulars i tenim dret a una igualtat d'oportunitats. Però això no s'ha de confondre amb l'homogeneïtat, a fer tots el mateix sempre i estar com marcats amb el mateix segell. L'educació inclusiva ens diu això. I per tant aquest decret que el director plantejava jo crec que obrirà unes portes molt interessants, perquè planteja el document que ja han publicat, va en aquesta direcció, una sèrie de mesures i suports, uns de caràcter ordinari, però uns altres de caràcter addicional o intensiu, que ajudaran a tractar la superdotació, aquests alumnes talentosos que a vegades s'avorreixen i són fracàs escolar o tenim la sensació que desaprofitem, aquells que viuen entorns difícils i estan en centres a vegades de màxima complexitat, perquè aquesta aposta per la inclusivitat és per tots, per tothom. No és simplement perquè hi ha gent que té problemes. Cadascú parteix de la seva realitat. I és veritat que hi ha situacions que són molt complexes. Però jo crec que hauríem de fer bandera d'aquest tema. Perquè s'adiu amb el model de país que volem, integrador, participatiu, cohesionat, que respecti i valori la singularitat, perquè crea un estatut de ciutadania comú transversal, que s'alimenta dels matisos particulars de cadascú. Per tant, jo jugaria molt fort aquesta idea d'aquesta educació inclusiva. I em direu, el 100% ha de tenir aquest tractament? Jo crec que pot haver-hi excepcions i situacions particulars, però això no desmenteix la hipòtesi inicial, que essencialment l'escola i l'Institut de Catalunya ha de tenir aquest caràcter inclusiu. Però no per bonisme, no per fer caritat, sinó perquè és el gran actiu que tenim. Perquè és el que ens permetrà potenciar cadascú en la seva singularitat perquè tots creixem i el resultat sigui d'èxit educatiu. Acompanyat d'això ha d'haver-hi l'aposta per l'equitat. Jo crec que l'equitat essencialment és que el sistema estigui ben dissenyat i funcioni i doni oportunitats per a tothom i en tots els moments. Quan això va al 100%, essencialment és equitatiu. Des de l'inici fins al final de l'ensenyament obligatori. Ara ha d'haver-hi un seguit de mecanismes compensatoris. Jo crec que és molt important pensar-los bé. Per exemple, abans s'ha dit aquesta possibilitat que el decret de plantilla en el marc de l'autonomia de centres permet singularitzar perfils professionals. Els experts diuen que en entorns socioeconòmics difícils hi ha un percentatge d'alumnes que són resilients i tiren endavant. Per exemple, a Catalunya hi ha una classificació, em sembla que és ABB i ABA, que és els alumnes d'entorns complexos que són resilients i tiren endavant i els alumnes d'entorns complexos que no tiren endavant. Si comparem les comunitats autònomes de Catalunya, el saldo català és molt favorable. N'hi ha molts més que tiren endavant que no que es queden pel camí. Hi ha altres comunitats que el saldo pràcticament s'equipara. Però els experts diuen que hi ha un perfil de capacitats i competències personals, professionals, dels mestres, que donen autoconfiança, que ajuden a consolidar l'autoconfiança dels propis alumnes, la motivació i sobretot la resiliència. Hauríem d'aprofitar les possibilitats que aquest decret de plantilles té per reforçar aquesta estratègia. Això és una aposta compensatòria a favor de l'equitat. Evidentment les beques i altres qüestions. Però la meva idea és dir,
Essencialment, l'equitat s'ha de posar al cor del sistema. Els mecanismes compensatoris són afegits per circumstàncies concretes, però quan el sistema republicà funciona, republicà en el sentit de servidors de la res pública, està ben estructurat, ben pensat i respon a les necessitats i als objectius que la societat vol, això és una màquina que funciona a tot ritme. No? Doncs hi ha problemes, d'acord, compensem-ho, però el gruix de l'equitat, no ens despistem, és això, eh? És que tot funcioni i que puguem donar resposta als problemes i a les necessitats. El tema del plurilingüisme, salto perquè no us vull cansar massa i ara m'extendria i em faríeu vosaltres la ponència i em toca fer-la. El tema del plurilingüisme per mi és fonamental. Crec que la dialèctica sobre les dues llengues és de quatre pantalles enrere, sinó que em refereixo a aquesta polèmica uns i altres, és reductiva i és pobra. Fins i tot el debat sobre el trilingüisme ha quedat defasat. La idea és el plurilingüisme. És a dir, nosaltres tenim moltes persones que a casa seva parlen la seva llengua i moltes són llengües forànies, i això és fantàstic. I fem una proposta, que és el català, com a llengua vehicular que ajuda a que ens entenguem i a cohesionar aquesta societat. Doncs com aconseguim el ple domini que ja tenim de català-castellà, la incorporació d'una llengua estrangera que bàsicament és l'anglès, però no hauríem de descuidar el francès per proximitat. Jo crec que el francès, quan jo era secretari de França, defensava que Catalunya hauria de formar part de la francofonia, d'aquest moviment ampli, perquè, entre altres coses, jo crec que això ens ajudaria a estar més a bones en França i a conjuminar. A la cònsul francesa li vaig dir, el que heu de fer és parlar de Quebec, vosaltres, va posar a riure, perquè em sembla que això de la francofonia aquí seria molt atractiu si ho formuléssiu d'una altra manera. Però després hi ha aquest cabal de llengües, hi ha aquesta presència natural dels alumnes que a casa seva, amb la seva família, parlen àrab. Com incorporem això de manera natural? Com fem que a vegades hi hagi algun rètol que també estigui escrit en aquesta llengua? Com fem que el mestre li pugui dir, això que he explicat en català, Mohamed, com ho dius tu a la teva mare amb la llengua que parleu? I això per què? No només per un tema lingüístic, sinó per un tema d'identitat personal. Hi ha un autor canadenc que es diu Charles Taylor que diu que en el procés de creació de la identitat personal, el reconeixement dels altres i de tu mateix és fonamental. Si no et sents reconegut pels altres, si penses que el teu és inferior perquè vens d'un altre lloc, perquè no està de moda, perquè no s'utilitza, tens una idea, una temptació d'infravalorar-te. I això a la llarga crea greuges i després passa el que passa en les valies franceses, no? I per tant, és important que hi hagi un pacte de reconeixement mutu, que siguem capaços de reconèixer la importància de la cultura i de la llengua d'aquestes persones, perquè ells a la vegada reconeixin la proposta de ciutadania que nosaltres els oferim i la integració natural no sigui una cosa forçada, sinó molt plàcida, molt harmònica, en què un es vegi reforçat en les seves arrels i des d'aquestes arrels entengui l'aposta que li oferim republicana, de compartir una identitat col·lectiva que és plural i que en cap cas lesiona els drets individuals. I amb això connectaríem amb el tema de la diversitat cultural. Hi ha un autor que diu que a les societats multiculturals hi ha com dos models. És el Huntington, que té mala fama, però en aquest cas això que diu em sembla interessant. Diu, a vegades, i fa metàfores gastronòmiques, s'entén la gestió de la diversitat cultural com aquell que fa una amanida amb els ingredients que té a la nevera. Si coincideix que hi ha escarola, romesco i anxoves, doncs l'amanida té aquests components. Si hi ha patates, frankfurt i maionesa, en té uns altres. Però no hi ha un fil conductor permanent, sinó que jo agafo en cada moment el que tinc. Això seria un multiculturalisme conjuntural. Si ara hi ha aquestes cultures en joc, doncs fem la síntesi, punt. I diu, l'altra opció és la sopa de tomàquet, que sempre ha de tenir gust de tomàquet, perquè si no ja no sopa de tomàquet, però a vegades té un regust de sal, de pebre, del que sigui. Llavors, els països necessiten una certa sopa de tomàquet que doni unitat. I des d'aquesta sopa de tomàquet és factible gestionar les diversitats, integrar-les i poder-les compartir. No? Doncs jo crec que potser hauríem d'anar encaixant això, que em sembla que està en l'ànim de tothom, simplement seria qüestió de poder-ho verbalitzar i entendre que la defensa de la nostra identitat, que és fonamental i que és la gran aposta que tenim, és perfectament compatible amb aquesta gestió de la diversitat cultural que ens aporta un cabal de persones, d'inquietuds, d'idees, d'emprenedoria i de riquesa essencial, que és un do i és un gran benefici
pel nostre país. Bé, tornant a l'inici, no sé si a tot plegat n'heu acabat avorrits i cansats, però la meva idea era engrescar-vos una mica i dir-vos que si podeu treure temps en el vostre dia a dia per reflexionar sobre algun dels temes que us proposem, jo crec que en ell mateix això ja serà un benefici. Si a més ens ho voleu explicar perquè ho puguem compartir, fantàstic. I si a més voleu participar en aquest procés, doncs encantats. Intentarem sumar, com diuen els castellans, aunar voluntades al servei del nostre país, que és en el fons l'encàrrec que tenim. Gràcies i molt bona sort en aquest inici de curs. Molt bé, gràcies, doctor Font. Certament fa besar del que dieu. Normalment el Consell d'Escola de Catalunya, doncs, recordo que vam anar a una jornada parlant de si mòbils sí o mòbils no als centres educatius. El tema que teniu damunt de la taula, doncs, certament no estem parlant de coses menors. Però certament jo crec que doncs, ho traslladarem a les Terres de Lleida perquè us combinem a tots els docents i la comunitat en general a participar-hi, els que són aquí ho traslladaran. Nosaltres tenim aquest acte, el tenim enregistrat i el penjarem a la web dels serveis territorials i en farem la difusió perquè crec que en aquest procés de participació en què tots ens volem dotar i volem ser protagonistes i si ens creiem allò que algú va dir l'efecte papallona, que d'una petita acció en pot esdevenir accions globals, doncs, si més no, els que ens ho creiem una mica i som actius, doncs de ben segur que hi participarem i portarem una visió de l'educació des de la terra interior de la Catalunya nova. Abans d'acabar, un agraïment a l'Escola d'Hoteleria, que estes hostesses i hosteso, que ens acompanyen i al centre, a veure si entre el seu director, estigui allà baix, perquè ara també ens oferirà un petit refrigeri aquí al claustre, i a tots desitjar-vos el que ja esteu fent, que és treballar de valent, que continueu tenint un bon inici de curs, i que d'aquí un temps ens anem veient, perquè nosaltres fem reunions sovint, en plenaris i trobades, etc. Tant gràcies per ser aquí, gràcies doctor Lluís Font per aquesta invitació a un procés de participació molt potent, que de ben segur ens farà fer un exercici de reflexió en què nosaltres voldrem ser els protagonistes del nostre futur. I en l'àmbit de l'educació, ara se'ns dona aquesta oportunitat i més enllà, com deia, de marcs pressupostaris, de marcs normatius i de marcs polítics, aquí hi serem i hi serem on voldrem tots que siguem. Doncs moltes gràcies, bona nit, i m'ha fet una mica de refrigeri.